En el nostre pla lingüístic de centre es potencia especialment l'expressió oral del valencià, entenent per expressió oral l'habilitat d'utilitzar el valencià per a parlar, amb la finalitat de comunicar-se oralment, tenint en compte també la importància de saber escoltar als altres. Això implica el domini de diferents discursos i recursos realitzant activitats diverses, amb temàtica relacionada amb la vida quotidiana i activitats lúdiques. Amb l'expressió oral, el que volem aconseguir és que els xiquets i les xiquetes dominen la llengua per tal de comunicar-se amb les persones del seu entorn. La matèria està seqüenciada al llarg de l'etapa. En cada curs, un professor o professora s'encarrega d'impartir l'expressió oral. L'objectiu del Pla Oral de les Llengües, en aquest cas del valencià, és plantejar a l'alumnat situacions en què necessiten utilitzar-lo de manera que els xiquets i les xiquetes aconsegueixen el domini de les dues llengües oficials de la comunitat valenciana i descobreixen mitjançant el valencià la cultura i les tradicions valencianes i aprenguen a estimar-les.